El 2015 va començar aquesta aventura. Després de 3 anys de grans canvis, el 2018 s'acabava l'Associació Coordinadora de Ball de Bastons de Catalunya i començava la Federació, jurídicament parlant, de la Coordinadora de Ball de Bastons de Catalunya. D'ençà d'aquell moment i fins al 2022 hem procurat que la Junta, que tota la gent que estigués al capdavant d'aquesta entitat tingués present en tot moment dos principis fonamentals, que era saber escoltar i respectar, sempre, sempre amb un somriure a la cara. En aquests últims 7 anys hem procurat d'escoltar totes les inquietuds al Ball de Bastons i a partir d'aquí donar resposta a aquestes preguntes, a aquestes necessitats. Fruit d'aquest procés hem pogut veure la recuperació de la trobada bastonera infantil, la incorporació d'un altre esdeveniment nacional pensat pel jovent, com és l'Aplec Jove Bastoner de Catalunya, i com no pot ser d'una altra manera, tota una sèrie d'accions que anaven també a apropar el Ball de Bastons a centres educatius i altres col·lectius. De veritat, crec que no som conscients encara de tot el que hem arribat a fer, de tot el que hem arribat a aconseguir treballant plegades. Crec que la coordinadora és l'eina que necessitem en el Ball de Bastons de Catalunya per dur a terme projectes tan macos com aquests. I crec necessària que la coordinadora sigui forta i a la vegada, però, suficientment forta com per respectar totes les sensibilitats, com per fer respectar totes les sensibilitats i per garantir en tot moment l'autonomia i la independència de cada colla. Òbviament que estic seguríssim de que no tothom comparteix les meves idees, igual que jo no comparteixo les idees de tothom o, si més no, les formes de fer. El que està clar és que respectant-nos entre totes arribem més lluny i el que està clar és que cada colla ha de decidir el seu futur i la coordinadora ha de garantir precisament que aquest futur arribi a bon port. Penso que s'ha fet moltíssima feina perquè la coordinadora deixi de ser quelcom allunyat de les colles, perquè es vegi com una amistat més, una part de la família, d'aquesta família bastonera, tan necessària com totes i cadascuna de les colles i totes i cadascuna de les persones que conformen el món bastoner. Aleshores, animar, sigui la propera junta com els 50 o 100 anys posteriors, a que tota coordinadora, tota junta, tota persona que treballi pel Ball de Bastons tingui en compte això. Hem treballat moltíssim perquè les diferències no ens separin, sinó que allò que ens uneix ens faci més fortes. Per tant, respecte, escoltem, no perdem mai el somriure i a partir d'aquí arribarem més lluny. Puc o no compartir idees? Agafem les que sí que compartim i treballem junts per elles. I a partir d'aquí, cap persona és imprescindible, cap persona és més important que una altra. Totes i cadascuna de nosaltres som iguals, des de la dansaire que acaba d'entrar a ballar fins a la persona que porta 50 anys ballant o al capdavant d'una entitat o al capdavant de la mateixa coordinadora. Totes i cadascuna de nosaltres hem de treballar per fer-ho possible. Aleshores, reflexionem, agafem-nos uns segons, uns minuts per pensar realment el que hem aconseguit. Trobades instituts, concursos als centres educatius, les trobades, els esdeveniments nacionals. Pensem en tot això. Enmig d'una pandèmia vam veure el naixement de colles bastoneres. Són moments il·lusionants que personalment no oblidaré en la vida. Pell de gallina, de fet, quan hi penso. En l'estrena de Capafonts, de la colla bastonera de Capafonts, aquell 14 d'agost del 2020, en plena pandèmia. El somriure que em produeix de recordar esdeveniments o actes com aquests és incomparable. Us animo a agafar aquell record que tingueu del Ball de Bastons, que us treu un somriure i que treballeu perquè aquest record es reprodueixi en cada cop més persones. Aquell record, aquell sentiment, aquella emoció, portar-la a totes les persones possibles, perquè al final el Ball de Bastons mou muntanyes, el Ball de Bastons fa vibrar cors, fa vibrar places i carrers sencers. No ho dubteu mai. El Ball de Bastons és una de les danses més enriquidores, riques, diverses que té aquest país i m'atreveixo a dir que té aquest món. No han estat anys fàcils, han estat anys plens de dalts i baixos, com a tot arreu, marcats en moltes ocasions per moments que no oblidarem a nivell històric, com podrien ser el procés d'independència, com podrien ser la repressió
contra les nostres institucions i, com no podria ser d'una altra manera, entre molts altres esdeveniments a destacar, la gestió de la Covid, no? La gestió de la pandèmia des de l'any 2020. Tot i així, crec que la gent que ha estat al capdavant ha fet moltíssima feina per demostrar que la coordinadora és necessària, és una eina, una plataforma, un espai de trobada en el que podem treballar més enllà dels municipis, en el que podem dur a terme projectes a nivell supramunicipals, a nivell nacional, internacional, i el fet està, el resultat està en les imatges que hem vist en aquests últims anys. Sense anar més lluny, en el 2021, en plena encara pandèmia, el Vall de Bastons va demostrar saber estar a l'altura. I quan dic saber estar a l'altura vol dir saber comportar-se, saber donar una imatge com les que estem veient ara mateix en aquest vídeo i demostrar que si es vol, es pot. En plena pandèmia i veient com moltes entitats o altres projectes es paralitzaven o fins i tot tancaven la porta, nosaltres no només vam recuperar-nos, sinó que hem fet història. Al final, en el 2021, vam tenir un rècord de Vall de Bastons de més de 9 hores de Vall de Bastons sense parar de ballar, tot i les baixes últim moment per la Covid, doncs encara es va dur a terme. La Plec Jove, la trobada infantil, com no pot ser d'una altra manera, concursos, però és que, escolteu-me, Congrés Internacional de Vall de Bastons, la primera vegada en el que vam concentrar aquí a Catalunya experts i expertes de tot arreu de la península Ibèrica, amb tot de grups vinguts d'arreu, per adonar-nos de que no estem soles, de que tenim tota una representació, tot un ventall de danses amb bastons molt a prop nostre i també molt lluny, i que ens demostra que al final aquesta dansa, amb les seves característiques, amb les seves diferències, és present a tot el món. El Congrés va marcar un abans i un després en el Vall de Bastons, va ser impressionant, la trobada nacional més representativa, més gran de tota la història, després de 46 anys, a la ciutat, al municipi de Salou, i tot plegat, amb totes les accions, amb totes les branques, amb totes les línies de treball que s'han dut a terme pel Congrés i, òbviament, per fora del Congrés, ens han de fer pensar en que han estat anys de molta feina, però també de moltíssima il·lusió. Una il·lusió que espero i desitjo que us hagi arribat, no només a vosaltres, caps de colla, persones que estigueu veient aquest vídeo, sinó a totes i cadascuna de les bastoneres i bastoners d'aquest país. Hem treballat, i jo personalment he treballat, perquè mai faltés un somriure a la nostra cara, unes orelles predisposades a escoltar i un cor i un cos preparat per dedicar totes les hores que eren necessàries per treballar pel Vall de Bastons. Ha estat un honor representar el Vall de Bastons aquests 7 anys. Ha estat un plaer conèixer tanta gent tan maca, tan interessant, tan treballadora, tan engrescada i tan il·lusionada com les bastoneres i els bastoners de tota Catalunya. Per tant, només em queda dir gràcies per l'oportunitat, gràcies per fer-me costat en aquests anys, a mi i a tota la Junta que ha treballat incansablement per vosaltres, i l'únic que puc fer és desitjar més encerts, més il·lusió i més somriures a la nova etapa que s'enceta aquest 2022. Per tant, gràcies, continuem endavant, estaré sempre a la vostra disposició, i el que també vull deixar clar és que vosaltres estareu sempre en el meu cor i en cadascun dels meus somriures. Gràcies i, com no pot ser d'una altra forma, visca el Vall de Bastons, ara i sempre!